i benvinguts al Hat-Trick Barça. Avui toca recordar la primera volta de la Lliga, on el Barça va batre tots els rècords. Rècord de gols, rècord de punts, rècord d'imbatibilitat. Només cal fer un cop d'ull a les estadístiques. Ja està! Era només un cop d'ull. Suficient per captar la grandesa d'aquest equip. A mi no m'ha donat temps de veure els punts. Moltíssims, Pichi. Una autèntica barbaritat. Estaràs d'acord amb mi que estem davant del millor Barça de la història. Home, en primer lloc, no estem davant del millor Barça, estem davant de l'equip del hat-trick. Potser hauries d'anar a graduar-te la vista. Si parlem de rècords, aquest Barça tampoc em sembla tan espectacular. Què? Ojo, Pichi! O encara t'hauré de traspassar el hat-trick espanyol. Bé, el que dic és que jo mateix he batut rècords que aquest Barça encara no ha estat capaç de superar. Per exemple, el meu rècord de partits disputats amb els mateixos que els sotets. 237 partits. En el Barça actual no hi veig cap jugador capaç ni tan sols d'acostar-s'hi. I jo que em pensava que el jugador més brut que havia passat per Can Barça havia estat Fabio Rochenbach. Continua, Pichi. Després tindríem el rècord de gols marcats contra el Göteborg. Jo en vaig marcar 3, però quants n'ha marcat aquest Barça? 0. Els números canten. Alguna cosa més? No. Molt bé. Seguim? Sí, quasi m'oblido del meu rècord de minuts disputats per Pichi Alonso. 24.287. No hi ha cap altre jugador que sigui Pichi Alonso que n'hagi disputat tants. Molt bé. I també tinc el rècord de parlar del partit contra el Göteborg. 853.995 vegades. Bé, de fet, 853.996 vegades amb aquesta que acabo. Mira, Pichi, prou de parlar del Göteborg. Supera-ho d'una vegada. Ja han passat 25 anys. Quina il·lusió. Te n'has recordat, Xavi. Suposo que la casa deu estar preparant un programa especial. Mira, Pichi, no hi haurà cap especial. Només era una semifinal. I vau perdre la final contra l'Esteaua de Bucarest. I tu vas fallar un penal. No em trobo molt bé. Pichi! Pichi! Estàs bé, Pichi?